dormir a la feina o fer una migdia enmig d'una reunió és totalment normal en algunes empreses. Sí, ho he sentit bé, però no passa aquí, per desgràcia, passa al Japó i sincerament ja m'agradaria que també passés aquí. Al Japó existeix una tradició que es diu inemuri, que significa fer una petita migdiada en públic, fins i tot mentre estàs treballant o en una reunió. El més curiós és que ningú ho veu com una falta de respecte. De fet, moltes persones pensen que si algú s'adorm uns minuts és perquè ha treballat molt i està cansat pel seu esforç. O sigui, en lloc de dir aquest és un mandrós, pensen aquesta persona s'esforça molt. Imagineu-vos que això passés aquí. Després de dinar, una migdiada de 10 minuts i tothom continuaria treballant com si res. Crec que més d'un signaria aquesta idea ara mateix. Però la realitat és molt diferent. Aquí, si t'adorms durant una reunió, segurament el teu cap no et felicitarà pel teu esforç. Més aviat et preguntarà què t'està passant. Aquesta tradició em sembla molt interessant perquè demostra que una mateixa acció pot tenir un significat completament diferent segons la cultura. El que aquí es considera una falta de professionalitat, al Japó pot ser un símbol de dedicació i compromís. Per això crec que conèixer altres cultures ens ajuda a entendre que no hi ha una única manera de fer les coses.